Hola, què tal? Molt bona vesprada. No, no s'han enganyat, eh? No estan en Antena 3, ni ella és Mònica Carrillo, ni jo sóc Matías Prats. A veure, podria ser. Però, Rosana, no ho som. No, veritat no que ho no, som. Avui estem així presentant com si fórem els informatius d'Antena 3. Sí, sí, que veiem parlar. Però millor parlar d'altres coses més. Tenia ganes d'estar... Anem a parlar de coses molt més interessants. Sí. Ja vos ho puc dir, eh? Ja us ho puc dir, que anem a parlar de coses més interessants de lo que puguen ser les coses en les que últimament estan obrint els informatius a nivell nacional o internacional. Anem a parlar de què celebrem, Rosana. Mira, què celebrem. M'encanta aquesta secció, perquè jo estic descobrint cada cosa, és que no se pot imaginar. I jo, que investigant, estic trobant-me de efemèrides, aniversaris, curiositats superinteressants, i a més que sempre aprenem, que això és bo, no? Aprendre és bo. A veure, però on comencem? Esta setmana. Mira, doncs anem què a aprendre... Anem a aprendre de que, bueno, tots sabeu que ara mateix estem en l'estiu de Sant Miquel, que també és anomenat l'estiu del codony, i que, bueno, pues... El codony? El codony, el membrillo, sí, és l'estiu del codony. I és que, bueno, darrere de... és una situació atmosfèrica que darrere de que estem en l'hemisferi nord es produeix, a pesar de començar la tardor fa uns dies, hi ha uns dies al principi d'esta tardor en el que les temperatures pugen per a després baixar més fort. Sí, no? Perquè encara continua amb molta calor, això podem dir-ho. Clar, i per això es diu l'estiu de Sant Miquel, a més de que avui és el dia de l'Arcàngel Sant Miquel, per això també s'anomena així. Aprofitem per a saludar i felicitar als Miquels, als Miguels, a Rafa, Rafaels i Gabriels. Sí, perquè és dels tres arcàngels. És el dia del Sant dels Tres Arcàngels, i coincidint en aquesta festivitat és per lo que es diu l'estiu del Sant Miquel, o l'estiuet de Sant Miquel. I... esta és la romeria de Sant Miquel, això és, i veritat que si és que, a veure, la vista comença a fallar-me i ja pensé jo que no ho veig des d'ací, no? Sí, és que hi ha que dir que hi ha mitja Espanya de festes, bueno, estarien de festes en teoria, sí, perquè este sant és molt celebrat i es fa moltes romeries, moltes festes al voltant de tota Espanya, ja dic que és un dels sants més seguits i més això. També n'hi ha que dir que, bueno, en dos dies estem ahí en octubre. Efectivament, a veure, avui què dia és? Avui és dimarts, avui és dia 29. Ens queden dos dies per a octubre. Dos dies perquè s'acabi setembre, ja estem en octubre. Sí, dos dies Nadal, ai senyor. Pues també vaig a contar-te perquè es diu octubre. Per què es diu octubre? Es diu octubre perquè octo, que és la part de davant del nom, significa 8. I abans els romans, en el seu calendari, el tenien com el mes en el lloc 8. Exacte, número 8. I octubre, setembre, novembre, desembre, ells ho diuen així, pues en la part de darrere, significa meses de la cosecha. És dir, que és un mes de replegar la collita. Ara has de replegar. Sí, ara has de replegar. Per això estan replegant els merlers i els codonys. Mira, entre els codonys i les ametlles estan i vaig a tindre pesadilles, no és per res. A veure, a mi el codony m'agrada, però... poques... és que Matia em fa uno que està molt bo, però a vegades es obrís els maris i vinc al pot de codony. Ma mare també el fa molt bo, eh? Ma mare el fa boníssim. Què li diu a ta mare? Humi. Humi. A veure si em convida a vostè també un poquet de codonyell, així n'ha provat. Però un poquiu, no molt, eh? Sí, bueno, hi ha que dir que les mares, elles, també per tradició familiar, doncs tenen més costum de recollir lo de la horta i fer moltes conserves, fer molts menjars en tot aquest producte que tenim natural. I que també anem a parlar d'això, perquè també tenim un dia internacional que és molt important, però que abans feien les nostres famílies i encara fan, i nosaltres hem deixat de fer, i tenim que conscienciar-se. Però bueno, després ho adelantem. Sí? Bueno, va, no, anem no, pas no a adelantem pas. Coses, sí. Què més coses tenim? A veure, què més sants? Havíem parlat de Sant Rafael, Sant Miguel i Sant Gabriel. Quins altres aniversaris o sants curiosos? Demà tenim que felicitar els Jerónimos, que és el sant dels traductors. Sí? Sí, perquè Sant Jerónimo va ser el que va traduir la Bíblia. Pobret. De l'hebreu. I el va traduir al llatí,
I per tant, els traductors pues, van agarrar a Sant Jeroni com el seu patró, i també hi ha un dia internacional de la traducció, que és demà. Així que també parlarem dels traductors, de tota la tasca aquesta tan important que fan, i també volen reivindicar el seu treball. Qui més? El dia 2 d'octubre tenim los Santos Ángeles Custodios, el sant de la policia. El sant de la policia, efectivament, que sempre ho celebren, no sé este any de quina manera van a celebrar-ho, però sempre fan una eucaristia, després fan una xicoteta recepció. Es tocarem per telèfon a veure este any quina manera. A veure, clar, este any tenen molt treball i també tenen que fer-se la seva festeta i el seu agraïment a tot aquest treball que estan portant per a que pues, tots complisquen les mesures i estiga tot en ordre. Efectivament. I ja el cap de setmana tenim que felicitar a Sant Francesc, perquè està el Sant Francesc de Borja el dissabte i el Sant Francesc d'Assís el diumenge. Què us pareix? El mateix cap de setmana? El mateix cap de setmana hi ha el Sant Francesc de Borja i el Sant Francesc no d'Assís. Sabia. Jo també m'ha paregut molt curiós que siga tot el mateix cap de setmana. Sant Francesc d'Assís és el patró del gremi textil. Anda. Què us pareix? Així que tenim molta festa en la comarca, bueno, perquè tenim moltes empreses del textil. Tinc que dir que també Sant Francisco de Assís és el patró del meu poble, de Margarida. Exacte, és que també, és que com diem, no sé si es celebren moltes festes per Sant Francesc. I també és el patró dels veterinaris. A més, que aquest dia també fan el Dia Internacional dels Animals, perquè coincideix en Sant Francesc d'Assís. O sigui, que tot així va relacionat. Els sants, en els aniversaris, en els naixements, en tot, tot, si tot té un perquè. Anem als aniversaris? Anem als aniversaris perquè ja m'estàs sorprenent els sants. Menys mal que esta setmana els sants han sigut, però no en maleig, no n'hi ha ninguna tecla. No. Bueno, ahir era Sant Wenceslao, però bueno. Però també en conec a un, no? Pues, sí. Tot és raro. No és tan raro com és de la setmana passada, sí que és. Bé, aniversaris, en tenim un fum. Conta. És que tenim els famosos estan... N'hi ha tants, que clar, tenim aniversaris de famosos. Sorprèn-me que tinc susto. Ui, és l'aniversari de Boris Izaguirre. Boris Izaguirre. Ah, vale, ja sí, dic que és Boris. Presentador sí? de televisió. Quants incomplís? 56. No, 56, perdó, no vull enganyar-me. 55 sí. anys. Jo li imposava més. Vostès quan, ja. quan li imposarien? Sí, quants, eh? Jo l'he un poquet estropejat. Qui més, a veure? I avui també complís Dani Pedrosa. Que a veure, és... perquè pensé que Dani Pedrosa és de les motos. Exacte. Este és jovenet. Tres títols de campió del món, de piloto de... Bueno, el jovenet té 35 ja. Ah, bueno, pues l'imposava menys, veus? Este l'imposava menys. Les motos ja està deixant-les un poquet a part, està un poquet com a... Bueno, com ajudant més que competint. També, mira, recorda't que ahir va ser l'aniversari de Brigitte Bardot. Està fa més, eh? No sí. tenen ni 35 està en complís 86, què es pareix? Encara està viva. Sí, està viva. Que sí, jo alguna volta crec que no l'he vist fa molt per les revistes i estava molt bé. Bueno, molt bé. A veure, la dona està bé. A més, a part de que abans era un sex símbol de meitat del segle XX i que era una actriu molt reconeguda, ara es dedica a cuidar animals. És que sí. està tot relacionat. És veritat, mira, és tota la raó. Sí, sí que és veritat que està molt a favor de, sí, sí. De la protecció de, dels animals. També ha estat ella molt en contra de que són els bous i tot la... Saps que en sa casa té més de 1.000 animals abandonats? Pues a casa o és una mansió o allí no es podrà entrar. Però això no és de sa casa perquè està tot cuidant animals. Això no és una casa un zoo. Bé, a veure, demà tenim que felicitar a Mònica Bellucci. Mònica Bellucci, Mònica Bellucci, vale, esta també es pareix més jove però és majoreta, no? Sí, és majoreta, bueno, a veure, no, majoreta, és jove, té 56 anys. Bueno, jove. Jove. No vaig parlar per jove, 56. 56. Jove. És jove. I a més és molt guapa, sí. reconeguda com una de les dones més guapes de, sí. del món, és dir, que ella es manté i sempre sí, no, està cuidamos, espectacular. El dia 1, a Nina, el jurat d'OT, cantant... Nina, que té molt bona veu, fa temps que no la sent cantar, però té sí, molt bona veu. Sí, a més ella té molt bona veu, molt bon porte. Quants anys té Nina? També tindràs... 54. 54. Que Mònica. A Nina li imposava jo 50, però sí. Tamar, sí, tamar menos, sí, jo sabia que també estava per ahir, pues, això, 54. El dia 2 felicitem a Maribel Verdú. Maribel també té que estar rondant els 50. Ella sí, 49. 49 anys. I Sting, el cantant de Police. Sting ja tindrà 60 llargets. 68.
Veu, 60 euros. Mm. No estic mal, no estic mal encaminat. Pots anar al concurs aquest. No, ahí no n'encerta ni una, t'ho puc. No sé si el faré o no, però no n'encertaria ni una. Bueno, un dia en fem un o nosaltres de concurs. Va, el dissabte, apuntat, felicitar a Jesús Mariñas. No, no tinc contacte. Periodista d'este de parlar des de més. Ajo, si fora parada encara, no, però Mariñas no. 77 anys, l'home, sí? I en casa treballant. No està mal. 77. I el diumenge felicitem a Paco León, que és actor, director de cine de la sèrie Aida. Sí, no, Paco León me cau molt bé. Me cau molt bé com a persona, com a actor, com a director, i és, no sé, a mi m'agrada molt el xiquis. Sí, ell, a més, la família, són tots així actors i treballen molt en conjunt, i ara ell, que ha fet de director en diverses pel·lícules... Sí, va fer un curtmetratge durant el confinament, que estava molt bonic també, estava molt xulo, estava molt ben fet. Este té que jo li posaria l'almohadat, però crec que és més majoret. Val, doncs 46. Molt més majoret que jo. Bueno, però... No està mal, no està mal. Sí, no està mal. Vale, i anem a les efemèrides. Bueno, efemèrides n'he vist moltes, a veure. Tenim una cosa, i és que les efemèrides es dediquen tot el món, estan totes preparades per a parlar de guerres, de conquistes, de qui va... no sé què, qui va... coses que no m'apetia molt xerrar, perquè ja en tenim braus d'històries. Sí. Així que m'he agafat les més curioses i les de naixements, perquè aquesta setmana tenim naixements molt interessants. Per exemple, avui fa, a veure com mire, 473 anys que va néixer Miguel de Cervantes Saavedra, és dir, l'escriptor més reconegut d'Espanya per el ingenioso Hidalgo Quijote de la Mancha. Vull haver assegut el seu cumpleaños. Vull haver assegut el seu cumpleaños 473 anys. Quasi res. I bé, bueno, va néixer a la ciutat d'Alcalá de Henares, en Madrid, i pues, com diem, un dels més reconeguts dins de la literatura espanyola per ser la primera novel·la com a tal, el Quijote de la Mancha. També va néixer un dia com avui fa 156 anys, menys, Miguel de Unamuno, també escritor de la generació del 98, que ja l'hem estudiat. Sí, bueno, els dos, tant els dos, clar. El Miguel Cervantes com Unamuno els hem estudiat en l'institut. Exacte, m'ha paregut curiós que siga avui el dia del naixement d'ells dos. I bueno, doncs dir-te que demà, tal dia com demà, fa 257 anys ja, es va crear la Loteria Nacional en Espanya. Fa 200? Sí. Jo pensava que era una cosa més recent. Jo també pensava que era més recent, això de la loteria, però no, fa 250 anys ja estaven ells fent i es van copiar dels italians, de la loteria italiana. Ah, sí? Bueno, ja comencem a veure loteria per tots els puestos. En estiu ja vas per ahí i ja veus cartells que posa «Ai, loteria de Navidad, ai, loteria de Navidad». Jo ja no sé per on mirar perquè no vull comprar. Ja n'has comprat? Ja n'he comprat. Jo este any no vull comprar-ne molta. No sé jo, no em fie molt perquè hi ha anys que... Sí. Vaya aguantades que em peguen. Bueno, anem a veure, claro. Però jo crec que este any és un any d'estos que o toca o ja, no sé, que ja ens ha passat massa coses. El que passa és que, a veure, de tocar toca. Algú? A on? Clar. A veure, jo recorde en llocs haver anat a celebrar, l'any passat va tocar en Alcoi, un primer premi, si no m'equivoque. Jo vaig anar a Estats Units també un any perquè va caure la rosa. Un any va tocar el gordo, sí. I encara estic buscant les que es va tocar, eh? Encara pots buscar. Després, més, una del Niño també va caure per Alcoi. No sona molta més cosa per ací. No, més prou, no. No, més en ells, en ells ahir sí que... Sí, però ells tenen més sort que moratos, eh? Tenen més sort. Bueno, pues a lo mejor es este año el año que coneixem algú que li toque. A mi, per exemple. Clar, però tens que comprar. Què més? Vale, també tal dia com el dia 2 d'octubre va néixer Mahatma Gandhi, que també Gandhi tenia la seva política de la no violència, era, bueno, pues... creador de moltes ideologies, però sobretot d'eixa i políticament molt seguit, sobretot en l'Índia, per la seva ideologia. Hi ha una frase d'ell que m'encanta, que és «Vive como si fueras a morir mañana, aprende como si fueras a vivir siempre». És una gran persona. Jo vaig estar allí en Onsu. Crec que està enterrat en l'Índia. Sí, jo crec que sí. Allí tenien un monument, un mausoleu molt bonic on la gent li guardava respecte i era un lloc
molt, aplegades allí i el quedaves un poc impactat del silenci, de l'emoció del lloc, se'n recordo. Clar, a més és que en la seva figura que veies d'aixina tan, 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 tan senzill, i tant va fer per la Índia i per, sobretot per parar un poquet la situació que hi anava en aquell moment i per tant per la pobresa i per tot. Molt bé, continuem amb més efemèrides. Per exemple, ara anem a parlar de morts. Bueno, també s'arriba el dia 1 de novembre, així sí, que... Però és que hi ha curiositats de gent que naix, un dia com avui, i hi ha curiositats de que un dia com avui va néixer, va morir, perdó, Louis Pasteur, que era un científic que també al que li devem moltíssim, fa 125 anys, és a dir, que estem d'aniversari important perquè sempre se sent, els 125 i 150 celebren com a més, així que segur que en l'Institut Pasteur i en moltes altres entitats que es representa es celebrarà aquest dia. Què més es puc contar? James Dean. També un gran actor. El dia 30 de desembre, molt jove. Es diu que va morir l'home i va néixer la llegenda. Perquè, clar, va ser un accident tan fatídic, en un accident de cotxe, tan jove, un actor tan guapo, pues, a partir d'aquest moment, diguem que va néixer la llegenda de James Dean, no? Sí, però com jo sé haver durat, pues, a la millor haver acabat... Sí, perquè com a actor tampoc era, perquè era molt guapo i això, però sempre diuen que no era... Va fer algunes, però vull que tampoc... No en va fer moltes i a més no era un actor d'aquestes que digueres, uau, impacta, no? Era un actor normal i clar, l'accident li va fer molt bona, jugar al seu nom, no? Val, i bueno, com t'he dit, el dia 2 d'octubre va faltar Sant Francisco d'Assís, fundador de l'Orden dels Franciscans, i que, bueno, defensor dels animals, i que deia que els animals eren els seus germans, els seus amics, els volia més que a ningú, i per tant, per això, a partir de... Bueno, ja al llarg del temps es va crear el Dia dels Animals, el dia 4 d'octubre, per a celebrar i per a commemorar el Sant Francisco d'Assís, que també és el diumenge. És a dir, que està tot relacionat. Cuéntame más cosas. A veure, què més tenim per ahí? Festes, anem a la part de festes. A veure, quines festes? És que festes en tenim, ja t'he dit, moltes, perquè estan totes les poblacions, ara mateix estarien de romeries, de festes de moros i cristians, de fira de mostres en Villena, el mercat romà en Petrer, és a dir, tindríem moltíssimes festes totes han suspès, no? Sí, està tot parat i o fan actes així simbòlics, amb una missa, exacte, amb una obra de teatre, alguna cosa que faci de festa, però més controlat i més en aforo reduït darrere de la situació, doncs és normal. Però hi ha una festa que m'ha paregut supercuriosa, es fa a un poblet de Navarra que es diu Erau. És que el poble té 75 habitants, però saps quina festa fa? Quina? Commemoren la festa la Mare Déu de la Tos. De la Tos? Jo tinc que anar a aquest poble. T'imagina't ara, conforme estan les coses, fer la festa la Mare Déu de la Tos. Ara no, jo no sé si la faria la festa la Mare Déu de la Tos conforme estem la situació. Home, perquè te lleve la tos. Sí, no, però jo creia que era Sant Blai Gloriós, que s'emporta el xiquet i es dice la tos o una cosa així. Bueno, pues ella és directament la Mare Déu de la Tos. Però bé, no sé. N'hi ha sants per a tot. N'hi ha sants per a tot, sí. I festes també de tots els colors, eh? Sí, ja ho dic. Jo crec que no tens apuntat ahir planes, i planes ho celebrava aquest cap de setmana. Sí, planes sí que el tenia, i bueno, el tinc, perquè, bueno, és que hi havia un rastre de festes per Sant Miquel, tremendo, de tota Espanya, era un full així, i li vaig a reduir en els més prop, no? Agres, Alqueria d'Asnar, Albaida, Planes, Sant Miquel de Salines... Alqueria, que ho van celebrar el cap de setmana passat molt bé, van gravar dos espectacles més xulos, que s'han pogut veure mostrat a través de TVA, i molt bonic, molt ben fet i molt ben cuidat. Veus, el cas és fer alguna cosa, és celebrar d'alguna manera. I darrere d'això també en el Sant Francesc, hi ha poblacions com Crevillent, que fan la festa al seu patró. Crevillent i Albaida, per exemple, coincideixen el 9 d'octubre, més o menys les festes. Sí, ho retrasen un poquet, però per la festa
Trinitate, San Francesc. Ah, vale, mira, no ho sabia. Que és el, bueno, jo el sabia que el 9 d'octubre l'entrada de Moros i Cristians d'Albaida i creien que també era pel 9 d'octubre. Pues o... serà per ahí, sí, sí. O però per bueno, és este any. Vale. Res. Sí, me están diciendo que nos estamos quedando sin tiempo. Es vinga, va, que anem sí. adelantant. Vale, vinga, va. Pues tenim ara els dies internacionals i dies mundials. Val. Dels dies internacionals i dies mundials oficials n'hi ha molts, però n'hi ha altre llistat, val? Que també bueno, estan considerats com oficials, perquè també es diuen dies mundials, però són un poc, jo els dic, dia xorra. Dia xorra, dia friki. Digue quins dies xorres coneixes. Per exemple, a veure, ahir, no, sí, ahir, dia xorra, dia mundial de fer preguntes estúpides. Era ahir, el dia de fer les preguntes estúpides. Però és superinteressant perquè ho han fet celebrar. Per què? Perquè hi ha un col·legi als Estats Units que va pensar que un dia a la setmana els xiquets tindrien que fer preguntes de tot tipus, no? De tot tipus, el que se li ocorriguera, més que fora xorra, per llevar-li la vergonya als xiquets que no s'atreveixen a preguntar. Ah, bueno, vale, també és una bona... Sí, entonces sí, és un poc gerar-li el sentit, no? Que la pregunta estúpida no? també és important. A vegades dius, què fas així? Estic ja així perquè he vingut, no? Així, no em preguntes, que tonteria, no? O quan t'has alçat i diuen, ja t'has alçat? Si em veus és que m'he alçat, no? Pues, aquestes preguntes a vegades són xorres, però per a persones que més tímides o que... Sí, per arribar la vergonya. Que és important també, pues, fer un dia de preguntes, pregunta el que siga, no? I mira, m'agrada molt que celebren això. Bé, ahir també va ser el Dia Mundial de la Ràbia, que bueno, és una malaltia. Ah, vale, és la enfermedad de la ràbia, no sí, la ràbia. Però, que, bueno, que també és bueno, una també, de la ràbia també, que tu pots sentir. Això també és una ràbia, clar, però bueno, sobretot és per la malaltia que afecta els mamífers i que pareix que no, però saps quantes persones moren per persones? La ràbia? Persones. No sabia. 10.000 persones. A l'any? A l'any. Però... Una cada 10 minuts. Però a on? Vull dir... Al voltant del món. Sí? No n'hi ha una zona més localitzada? És possible que estigui més localitzada, sempre per mossegar d'animal o per sí, sí. Coses així. Jo pensava així, que era un mito, però no resulta no, que no. Encara moren i és sobretot per això, perquè els animals, és que conviuen més animals, nosaltres no, pues es passa. Val? Demà, no, avui, perdó, avui 29, anem, és que claro, estava contant des d'ahir. Quin dia avui? A veure, el dia del xorra d'avui. A veure, avui és el dia, allà anava jo. El Dia Internacional de la Conscienciació de la Pèrdua i el Desperdici Alimentari. Per això contava lo de les mares d'abans, perquè elles estan acostumades a tindre la seva horta, a consumir el que tenen i a aprofitar tot el que hi ha a la nevera, a aprofitar tot el menjar i del putxero faig les croquetes i tal i tal. Nosaltres anem al dia i anem un poquet i és el que passa, que hi ha molt desperdici alimentari. Hi ha milers i milers de quilos de menjar que tirem al llarg del món i hi ha moltíssima gent que passa fam. És a dir, 700 milions de persones moren a l'any per... bueno, moren no, passen fam. Passen fam. Al llarg... 700 milions de persones passen fam a l'any. És un número molt elevat. I sí que és una llàstima. Que estem en una societat d'usar i tirar, comprem una cosa no més rara, la tirem en seguida, sí, sí. En menjar, en roba... En totes les en coses tot. I... Tindrien que conscienciar-se. Tindrien que conscienciar-se i la mare naturalea de si poquet mos va llamar l'atenció. Exacte. Així que anem preparant-se. I bueno, pues, diuen que des del nostre àmbit que intentem això, comprar productes locals, consumir lo nostre i anar un poquet sobre lo que tenim per a no tirar tant menjar. Què fem? Es quedem parlant en esta xifra de la gent que patís fam i des d'ací sí. Diguem... que tenim que lluitar tots junts per a evitar que la gent passi fam, per a evitar que n'hi haga gent, sobretot xiquets tots, sí, ningú hauria d'estar patint fam. I com has dit tu, l'exemple de les nostres mares que utilitzaven tot, no tiraven apenes res i nosaltres tirem unes bolsades i bolsades de menjars no i de coses. No. Rosana, moltes gràcies per estar una setmana així. Sí, m'encanten les dades i les curiositats. I m'ha encantat... Bueno, que mos hem quedat... Espera, una més. Dime. El dia de James Bond. Quan és el diumenge. James
El diumenge. Tenia que celebrar que és el dia de James Bond. No sé per què. A algú se li ha ocorrit i ha decidit fer això. Pues ara anem a veure una 007 este diumenge per la nit, perquè pel dia encara fa bon dia per anar a pegar una volteta per ahí. Exacte. Pues ara, moltes gràcies. Gràcies, vale? A tu. Ens vegem la pròxima setmana. Nosaltres continuem el nostre programa. No se'n vagin perquè encara en queden més entrevistes. Així que Mònica Carrillo i Matías Prats ara de moment es separen. Tornaran a veure la setmana que ve.